per accedir al recinte tot just han obert les portes de la 19a Fira Internacional del disc. Ser els primers té recompensa. Ens agrada encetar sempre les fires més que res perquè és quan potser si busques alguna cosa que et pot interessar tens més possibilitats. En plena era digital el vinil segueix augmentant de forma espectacular les xifres de vendes i cada vegada es publiquen edicions més cuidades de les novetats i també, com no, es poden trobar tots els clàssics. És bueno, si el format més el primer format és el so més, més autèntic. El CD no, no té res a veure, està fora, de, fora dels amants de la música, no, no té res a veure això, això és l'original. I... Jo vinc exclusivament a comprar vinils. El CD, tots els formats digitals no tenen cap mena d'atracció per mi. Aquest cap de setmana els amants de la música tenen l'oportunitat de triar i remenar discos entre representants vinguts de tota Europa. És una mica l'encant del col·leccionisme. No? A nosaltres més que ens agrada doncs, veure les caràtoles antigues, veure les diferents edicions de diferents països. Tenim expositors que fa mesos que estàvem preparant aquest material per portar aquí a la fira, ja que Barcelona per ells és una ciutat molt important, ja que els nivells de ventes i la gent té bastant coneixement de, a nivell musical. En aquesta edició es pot visitar una exposició en motiu del 50è aniversari del concert que els Beatles van fer a Barcelona. Es pot veure, per exemple, una entrada del que és considerat com el primer fenomen de masses que hi va haver a l'Estat. Una cadira a la pista costava 400 pessetes.